Bé, estem avançat del Barça a l'Avés, amb uns aficionats del Barça. Quant temps fa que sou socis del Barça? Jo de tota la vida. Just ho estàvem parlant ara. Quasi 50 anys. Collons, quasi, o sigui, només he vist el Camp Nou. Sí. Les cors no l'has vista? Oh! A veure, primera pregunta. Què us sembla el canvi de Koeman per Sergi Barjuan de moment? Home, jo qualsevol cosa menys Koeman em va bé. Qualsevol cosa? Bueno, el Sergi o el Xavi, evidentment. Sí, sí, sí. Almenys el Koeman. Nosaltres necessitem tindre el nostre estil i morir amb el nostre estil. Atacant. I si no donem més, doncs hem perdut. No, és que... Per donar-ho tot, el cap. Sí, totalment d'acord. Sí, no podem tindre uns jugadors tota la vida treballant un sistema per després vindre a fotre pilotes a l'àrea perquè hi ha un tio d'un metro... O pilotades per allí. Exacte. Això no sol ser. Perquè Luc de Jong, què tal? No, un tio que per rematar-la molt bé, però nosaltres no juguem. No. A jugar-la, nosaltres a jugar-la. I amb els peus és coi. És un tronc. Sí. I a veure, una porra per avui. Avui jo espero un 2. Jo un 3-0 ja. 3-0? Amb ganes venim. Avui sortirem amb ganes tots. Sí, a veure. Nosaltres per lo menys. 4-4. 4-4? 4-0. Ah, 4-0. Gols de... Ara. El Kun marcarà un segur. Piqué segur. Piqué. Perquè està ratxant el calor. Clar, aquest segur que suca. Aquí hi ha amb les Shakira, saps? Memphis fot un par avui. Un parell. El Kun Agüero? Home, el Kun també. Segur, si juga, bueno, perquè avui té que jugar, no? Sí. Avui perquè no jugar. És una alineació, però que... avui anem mig coix jugant. El Gavi vindrà dalt i marcarà un altre. I mig del camp tampoc no hi ha gairebé ningú. El Sergi Roberto l'ha jugat. El Pedri també l'ha jugat. L'ha jugat. Bueno, doncs amb aquestes 4 canyes guanyarem. És el nostre estil. Mira, 4, 3 i 2. Hòstia. A veure qui guanya dels 3. Almenys no portaria 0, eh? Exacte. Entrem una mitja, ja està bé. Llavors guanya ell. Guanya el que sigui. Guanya el Barça. Ara mateix. Exacte. Doncs moltes gràcies i a gaudir del partit. Força, Barça. He vist Catalunya.